Primer viatge internacional del Nàstic Genuine. Una dotzena de jugadors grana i 5 tècnics han sortit aquest matí cap a Daytona, als Estats Units. L'emblemàtic circuit d'automobilisme de Daytona acull aquest dissabte la primera edició del Soccer Fest, torneig integrat en el The Original Challenge. Juntament amb la Fundació Barça Genuine i l'Orlando City, club de la Lliga Americana, els jugadors disputaran 2 partits de futbol. Prèviament s'hauran realitzat tallers de sensibilitat i inclusió per part de l'organització nord-americana. El Nàstic també participarà en la taula rodona programada durant la jornada esportiva i social.